Vamos. Vamos, vamos. María, sepárate. Vamos.
Porque no lo podrán poner porque están país ahora. Demasiadas cosas. Broncano estarem fora al final, Es verdad, es verdad. De la desde la caída. Sobre todo las tortillas, que me gustan mucho, que a mí me llega. Ya está. Pasa, Mariona. No pasa res, Mariona, no pasa res, vamos.
Bona, ja és bo. Vinga. Bien, Daisy, bien. Va, Laia. Va, Laia, va. Va dins, Laia, vinga. Va, xica, va. L'altre dia l'any tenim la cosa, que no tocava ningú. Perquè l'ha tocat algú, potser, però que no pot ser, objectes i coses me la fan no posar. El Gerard me va dir que no la toqueu. Noies, va. Merci. Doncs ara, Albert, ja podem trucar, podem aturar la trucada pel telèfon i disculpes als oients de Ràdio La Mina. Som ara facilitant a l'Àlex Benito, queden 13 segons. Laia la mana per Teixidor, 1-4 o 3, demanem disculpes, ara ho situem tot, Teixidor si queda curt aquest triple. Queden 4 segons, el rebot per Mineta Keita, no li queda temps a la penya, que se'n va guanyant en aquest primer quart i jo afegeixo l'Àlex Benito ara, 1-4, 1-3, mil disculpes per haver començat tan tard aquesta transmissió, milers de problemes els que hem tingut, disculpeu, per tot aquest endarreriment, però intentarem fer res, als 3 darrers quarts que en aquest partit ens hem perdut 10 minuts, disculpes, milers de disculpes. Doncs ja afegint a l'Àlex Benito, que ara li donarà el botonet verd, imagino. Àlex, tal, ja hi som. Doncs... Molt bones, Àngel. Se'm sent? Sí, perfectament. Molt bones, Àngel. Molt bona nit a tots els oients de Ràdio La Mina. Ara tenim un problema i és que estic sentint la ràdio amb lag. Sí, a més, et dic... No, és igual. No Per tant, la ràdio. No, Àlex, desconnecta la ràdio. Tenim el Xose, que ens ha dit que ja va. O sigui que perfecte, tot. Disculpes, milers de disculpes són els mitjans que tenim. Intentem fer-ho el millor possible i no sempre no ens sortim. És el que hi ha. I avui un gran partit, doncs mira, ha començat així. Però és igual, l'important és que acabi bé. I de moment no va bé, perquè perdem d'un punt davant del Joventut de Badalona, Àlex. Tenim un avantatge i és aquest partit l'estem veient. Això està molt bé. Hem pogut veure tot el partit, però no hem pogut veure tot el partit perquè hemos estado peleándonos con los ordenadores de aquí, los de Radio La Mina, però hem pogut veure la part del partit que ens ha permès la nostra ràbia continguda. Hem de destacar el gran partit que està portant Sara Saba, amb 2 de 3 en tirs de 2 i 1 de 3 en tirs en triples, i una jugadora que sempre està molt motivada quan juga amb nosaltres, que és Mineta Keita, és jugadora lila, que porta 7 punts,
4 rebots i de moment dominant la pintura i sent la jugadora més sobrada del partit amb 10 de valoració. Doncs això de moment per situar una miqueta el que a l'Olímpic de Badalona juga la penya en atac. De fet, anem tan malament que no podem tenir rosters, així que si ens equivoquem en el nom de jugadores també una mica disculpes. Ha robat aquesta pilota, mira, la roba Núria Checa amb el contracop per Elena López jugant amb Minata Keita. Minata no, home, Pierre Vila. Minata ja no juega aquí. El joc de peus de Pierre Vila, espectacular. 14-15, tornem a guanyar. I ara aquesta pilota que roba Elena López. A poc la pressió va donar l'efecte. Elena López, fallant! És fàcil. No em pot fallar això, Elena López. I ara el rebot el lluita Capel. Entre Capel i Bermejo, a punt de prendre-li aquesta pilota. Els està costant molt. És falta clara de Checa quan estava en res. Molt clara la falta de Núria Checa. Faltava 15 segons perquè xiulessin 7 segons en atac. Ara, per cert, ja canvia, m'espera la jugada de Badalona, continua a veure les jugadores que seuen el dorsal 10 i dorsal 9, que són González, Parejo i Gomio, i no he vist quines han entrat. Doncs jugarà la penya en atac, per cert, gràcies a l'Albert, que ens està fent de tècnic i que ha hagut de patir també alguns moments de ràbia, de nerviosisme. Bé, són coses que passen i també en això li demanem disculpes perquè la gent que ens ajuda i ho fa per voluntariat, per cor, per amistat i hem d'estar agraïts sempre i lamentem doncs, que avui moments de tensió els hagi patit i ens sap molt de greu, de veritat, molt de greu. Deva, jugant amb Pierre Mila, el pal baix, Pierre Mila, el llançament de dos, se'n surt de dins i el rebot se'l queda Minata, el lluita gent de Capell. Res de falta. Falta de gent de Capell. Doncs mira, aquesta em sembla que no era, jo diria que sí. Haurem de veure la repetició, però és un partit que ni tan sols el retransmet en directe pel canal FEP, així que no és excepció a nosaltres. Juga Poyato en atac, defensada per Deva Bermejo. Bona defensa de Deva, però aquí molt bé Poyato. Ha trobat un avantatge per Keita. I és falt, no, passes. De Minata Keita. Pues yo hagués jugat falta y me habría quedado tan a gusto, pero si el árbitro diu que pasa, son pases. No hay más. Sí. Sobretot quan ens beneficia. Quan no ens beneficia, llavors sí que hi ha més debat. Juga Deva Bermejo amb López. López, la falta del número 11, falta d'autoritronal xiulada. Senyor àrbitre, a punt de robar aquesta pilota Núria Checa, torna a fer pilota per la penya. 15 segons, juga de Minata amb Poyato diu que 4, i 4 vol dir que venen les dos interiors del pal de l'assistència al 2x2 per Minata. El moviment de Minata, però no anota el rebot de Pierre Emil. Ràpidament Bermejo engega la moto, l'ha d'aturar. Aquesta moto s'ha calat, jugava amb López, el llançament des de 5 metres, Elena López, llàstima, tampoc entra. Àlex, els percentatges estaven sent millors, no? Estaven sent millors, però ara porta 7 de 20 el femení Sant Adrià en tirs de camp, quan hi ha hagut falta en atac. Claríssima sobre Elena López. Sí, les típiques faltes en atac claríssimes que fan sobre Elena López, que li és Elena López, que per cert se'n va a la banqueta, serà substituïda pel dorsal 11 del femení Sant Adrià, Sarasaba. I també es prepara per sortir per part del femení Sant Adrià Daya Moreno, que substituirà Gemma Capell. Daya? No, no és Daya. És Lucía. Lucía Moreno. Daya la mana, Lucía Moreno. Sí. Ara, després ens mourem a la part de darrere, però de moment hem de fer el partit amb mascareta, perquè no tenim un protector davant. Jo sempre ho he fet amb mascareta. Eres tu el que és un inconsciente. És que no m'agrada. A més, tenint en compte que no tinc ningú al davant, dubto que pugui infectar a ningú que hi ha al davant. Però, en fi, és el que hi ha. Doncs, juga... Ara tot rulla, m'encanta aquesta expressió de l'Albert per WhatsApp. Ara tot rulla, juga de Bermejo. Amb Nora Galve, que no té pista. Nora, de fet, substituïda Elena López. Nora per Deva buscant la penetració. Deva se la saben, però línia de fons, li han tocat la pilota amb el peu. Ha sigut Poyato. 6 segons li queden aquest atac de l'equip lila. Jugarà de fons, el femení Sant Adrià. Avui s'ha posat guapo, Avui a l'Olímpic s'ha posat guapo Dani José. Avui no és un dia qualsevol, Deva, triple. No, entra el rebot de Minata. Entre Minata i Pierre Emil. Quin duel a la pintura, Àlex. Entre Minata, Keita i Tania Pierre Emil.
juga la 4, juga Curto per part de la penya, el triple, el rebot de Minata sobre la defensa de Pierre-Emile. Ui, aquí molt bé Minata, li ha fet ballar Pierre-Emile, però no ha pogut acabar en cistell, està fallant molt Minata i ara ens n'alegrem. Juga Nora Galve en atac, el triple és de Deva, no entra, s'ha sortit d'aquí! I el parcial no és nou, 0-2 en aquest quart, Bueno, a veure, ho signem, cada quart guanyant el 0-2. Però diguéssim que no és espectacular la contracop, el culminarà Deva, Bermejo culmina el contraatac, i la 14-17, 3 punts d'avantatge. Àlex, quina seria la màxima avantatge del partit? Més o menys, no? 3 punts. 3 punts del Joventut de Badalona i 3 punts del femení Sant Adrià, bàsicament. 14-17, estem guanyant. Jugar Curto defensada per Deva sobre el 2x2 amb Minata. Curto buscant la penetració, la troba. Bones les ajudes. Ara sobre la botzina. Soler. Anota Soler. 14-14. Ara la qüestió és nostra. El rebot de Lucía Moreno. A Pierre-Emile de 2. Fàcil, Pierre-Emile. 17-19. Soler, amb Minata, però ha llegit bé aquesta passada de Pierre-Emile. Jo crec que l'hagués llegida bé. Jo crec que el senyor que està allà dalt també l'ha llegida, aquesta passada. Pilota pel femení Sant Adrià. No hi ha ningú. Vale. Està buit. Veurem un duel molt important a la pintura entre Minata i Pierre-Emile. Ja l'estem veient. Minata, de moment, continua sent la jugadora més valorada del Joventut, tot i que ha tingut menys encert en el segon quart. I Pierre-Emile, a poc va agafant rebot. Poc a poc. Però Tània no ha de ballar al ritme de Minata. Tània ha de mantenir els peus ferms, sobretot, i no respondre a cap moviment de Minata. Bé, sobretot la defensa. I el rebot Minata. Ara ve la defensa de Pierre-Emile. Jugant a la penya per l'exterior amb Soler. Soler no, però ella mateix s'ha agafat el rebot. Com passes de Soler, sí senyora. Tània està responent en defensa a cada moviment que li planteja Minata Keita. I aquí està l'error. Ella ha de mantenir-se ferma en defensa, de mantenir els peus quiets en defensa, i així, i amb l'envergadura que té Pierre-Emile, a Minata li pot costar també. Molt interessant, de tota manera, el duel a la pintura que tindrem, que no només compta amb Pierre-Emile, sinó també amb Paula Curto, del Joventut, i amb Gemma Capel, la joveneta del Moreno, del femení Sant Adrià. La passada l'Hòstia Moreno per Sara Saba, l'han llegida bé, ens han presa, però Sara Saba agafa aquesta pilota, recupera la jugadora de Búfalo, jugant per Marina Vallès, la penetració de Marina, falta personal sobre Marina Vallès, falta personal de la dorsal, no, del Joventut de Badalona, de l'antic BBC, falta personal de González. Hem de dir que ens fa molta il·lusió fer un partit al pavelló olímpic de Badalona, un pavelló històric on hem derramat moltes llàgrimes, tant d'Àngel com jo, però que és molt raro veure tan buit, sense públic. És molt raro. Sí, 7-2-0, evidentment complint totes les normes restrictives de la Covid-19. Només hi ha públic, doncs, juntes directives i treballadors del club del Joventut de Badalona i del femení Sant Adrià. De fet, a Sant Adrià han vingut 5 membres de la junta directiva, el cap de premsa, el Manel Expósito, nosaltres i el José, que està fent una càmera i a més és qui és el responsable de la gravació d'aquest partit, amb un enllaç que dies després us passarem. O sigui que, bàsicament, estem, 9-10 liles aquí i la resta de la penya, però com a molt hi ha 20 persones. Jugant en atac a Curto, precisament. Ara hi ha hagut canvi al femení Sant Adrià, s'ha assegut Pierre-Emile i ha entrat Gemma Capel, quan fa falta Sara Saba sobre la jugadora del Joventut de Nortal. Sara és tan intensa que acaba sent excessivament expressiva. Llavors això fa que la frenada li costi una mica d'arribar i se li vegi molt més a la falta. La mateixa falta se la veu molt més a ella que a qualsevol altra jugadora. És una... Oia, mira, Keita, podria haver sigut falta sobre Elena López, de fet per mi ho era. No l'han considerat així els àrbitres, jugant en atac la penya amb Curto.
per González a l'interior, han minat el duel amb gent de Capell, ara el llançament de Curto, que no anota el rebot, ha lluitat Moreno, i finalment se l'han dut perquè la darrera en tocar, tot i que es queixa molt, és Laia Soler. Per cert, s'ha assegut en la jugada anterior, Sara Saba, ja ha entrat a Elena López. Torna a pista la jugadora del femení Sant Adrià, la capitana. I no està a pista Pierre Emil, sinó que qui està a pista és gent de Capell. Ara el duel... I tampoc està a pista, per cert, m'hi ha de quitar per part de la penya, està en Bomio. Jugant a Lucía Moreno amb Deva Ver, amb Nora Galve. Nora sota el bloc de gent de Capell, el 2x2. Ara un que crea, busca la penetració. Nora s'ha endut la xapa d'Embomio. Embomio, sí. És que els noms africans a vegades costen, no? La jugadora Teresa Isabel Embomio, ara. Jugant en atac la penya. A punt de recuperar Capella i cap que no jugar el femení Sant Adrià en atac. Que bé, l'assistència per Nora Galve, que nota Nora Galve. Màxima diferència del partit fins al moment. Guanyem de 5, 17-22, demà a temps mort. La penya. Doncs et demanaves que d'on era Embomio, doncs t'ho intento dir ara mateix, però... Doncs mira, sí, és espanyola. És espanyola. Vale, en Patijan, o dels pares, o allò, el cognom, evidentment, no sembla que sigui d'Albacete. No, claro, Teresa Isabel ya era un nombre que nos tendría que haber dado una pista. Por cierto, se te está oyendo cómo chirría la silla. Sí, estem aquí a la zona de premsa del Joventut de Badalona. Per cert, reiterem les disculpes per haver començat tan tard. Ha sigut, evidentment, contra la nostra voluntat i intentarem aprendre. En comptes de venir una hora abans, vindrem el dia abans. Passarem la nit al pavelló. Sí, farem 10.000 proves. Farem un crowdfunding per poder tenir queviures i sobreviure la nit abans. I bueno, intentarem ja perquè ja és el proper que ens queda, però bé, molt agraït d'estar aquí, Àlex. 17-22, sembla el partit al moment. De moment estic veient una penya una mica millor en joc, especialment per Minata, que està motivadíssima, però un femení Sant Adrià potser més compenetrat en equip, menys depenent d'individualitats, que de moment el Joventut li estan servint per mantenir-se al partit, però la penya al femení li faltaria, potser. Hòstia, com me cuesta jugar contra la penya. No se puede, no podem jugar contra la penya. És l'enemic, Àlex Constancias. González buscant el contracop, hem recuperat aquesta pilota perquè González ja ha passat literalment a la publicitat de Ballesteros. Juga el femení Sant Adrià. És en atac i juga Marina Vallès. Va, som-hi, Marina. Marina buscarà el bloc de Nora Galve. Nora, el 2x2 amb Lucía Moreno, encara amb Teixidor, que ha sortit de pista. Teixidor per Marina. Li diu a Teixidor, vés-te'n per jugar una assistència en el 2x2. 2+1 per Mariona Teixidor. Quina jugada en atac, Àlex. Molt ben jugat per l'equip lila, avui de blanc. Aquest dintre a fora, entre Nora Galve i Mariona Teixidor. Molt ben jugat, sens dubte, una gran compenetració, i es demostra el que estem dient en els dos partits que s'han jugat. Aquest és un equip, amb majúscules. Tindrà millors o pitjors resultats, jugarà millor o pitjor, però hi ha una cosa ben clara. És un equip. Sí, Mariona Teixidor, que anota també l'addicional, 7-2-5. Defensa pressionant tota l'estona, màxima intensitat del femení Sant Adrià. Així ens agrada, i ara són dobles de Teresa Isabel Embomio, ara. Quan ja canvia les files de la penya, s'asseurà el dorsal 24, Parra, i entra el 12 Pollato, i també s'ha assegut Embomio i torna a la pista Minata Keita. I no fa moviment Dani José, no posa Pierre Emil, per tant, ara qui s'emparellarà amb Keita és Capell. Molt bé! A taulí, l'entrada, passa robada de Mariona Vallès. Mariona Vallès, ja la recupera Nora Galve. Que bé, Nora, assistència per Gemna. Ha sigut massa forta la passada, se la queda Teixidor, que la lluita i se la queda. Pilota per l'Helena López.
amb Nora, Cistella, Nora, el rebot de Gemma l'has de fer. No anota, Gemma Capella, i quina llàstima. Torna a jugar la Penya, ara som a l'altra banda, això va ràpid, el triple, ara nota. Triple de Paula Curto. El 20-27. Han tallat la ratxa de l'equip adrianenc, però Mariona, mira, hi va el triple de Mariona! Hi va el rebot de Minata. Poderosa ara, Minata Keita. Prova Apoyato per treure l'atac del Joventut. Veurem a les files de Sant Adrià preparada Deva Bermejo per sortir. Veurem a qui substitueix. Marina Vallès, segurament. Entenc. Falta personal sobre l'Elena López. La falta és Elena López. Marina Vallès. I substituirà finalment a Nora Galvez. Sí. La falta ha sigut del dorsal 8, que és Marina Vallès. Dani José, que viu els partits. No es viu intensament, però sempre dempeus, Minata, el llançament de Minata a 5 metres es queda curt. Juguem, sentim el contracop, ràpid. Que bé, llàstima. No m'ha pogut... Ui, la falta ara de Minata sobre Marina Vallès. No l'ha xulat? La falta en el rebot, ja tot el colze, Minata Keita a Marina Vallès. La falta, Àlex, jo l'he vista clara, ja la penya. Creu que aquesta falta que seran tirs lliures, falta de Deva Bermejo. I t'hauria d'anar molt en compte la penya, perquè s'està carregant molt de faltes. Pierre-Emil en porta 2. Gemma Capella en portarà 2 ja. Crec que potser aquesta l'ha fet Gemma Capella, no. No l'ha fet Marina Vallès. L'ha fet Marina Vallès? Deva. Vale. Quan per cert es prepara per sortir Sara Saba. Jo crec que substituirà Elena López, probablement. Curto ha anotat el primer llançament lliure. 2-1-2-7. Curto, el segon, també la nota 2-2-2-7. I Sara Saba substitueix a Gemma Capella. Vol més força a l'interior, sense haver de treure Pierre-Emil perquè no faci la tercera. Segurament sigui això que tu acabes de dir. Jugadera Bermejo. Va, som-hi, Deva. Deva que va fer un partit formidable contra l'Almeda i que avui no està fent pas mal partit, ni de bon tros. Juga Marina per Deva. Deva buscant el triple, no, pilota per López, ara sí el triple de Marina Vallès, no anota, el rebot se'l queda Teixidor, ben lluitat per Teixidor, Bermejo de 3, a Taulell, no anota, llàstima, però ella mateixa se l'ha fet el rebot i falla el més fàcil, no em pot dir això, Deva. Ara la penya té un contracop al triple de Paula Curto. Es queda curt el triple de Curto. I Elena López es queda aquesta pilota per Sara Saba. Sara és tan intensa, va tan amb ell, que mira, provoca faltes com aquesta. La que acaba de provar d'Autovic sobre Sara Saba és faltes a baix i per tant és pilota de banda. Quan s'ha fet mal, Minata Keita sembla que té un cop. Sembla que li ha rebut un cop a la cara. Està queixant de la cara, sobretot. Se'n va a la banqueta, no sembla res greu, està caminant sola, segurament haurà sigut un petit cop, potser té un lleuger tall que li han de tancar. Ha entrat en Bomio per substituir-la. Teresa Isabel en Bomio, Ada. Sí, sembla típic tall, de la boca, sembla. Sí, que li han de tancar i punt. Però que, bueno, que si triguessin mitja hora en tancar-li tampoc plorarien. Per cert, ara per part de la penya s'asseurà d'Autovic i entrarà Laura Soler. És increïble que esteu sentint a l'entrenador del Joventut ara mateix per la ràdio en directe. Laia Soler, no Laura. Sí, no, quasi ens poden corregir a nosaltres, que ho esteu dient. Una jugadora que ve, per cert, del segle XXI, l'any passat. Sí, diu que preparada per sortir, ready to go, com es diria en anglès. Va, som-hi, que reprendre el partit després d'aquest Mopa Time, que hem intentat omplir amb el nostre talent, diguéssim. Jugarà Elena López, traurà de fons. 18 segons. Más vale corto pero intenso que largo e insulso. Teixidor. No! S'anota Teixidor! S'aixeca també la banqueta Lila, 22-29. I ara la falta. És que és molt evident. Falta. És molt evident. 22-29. Sí, és una jugada que va tan intensa
que li costa frenar, i llavors quan et costa frenar et mostres molt. I és el que acaba de passar, falta de Sarasaba. Una falta Sí, és una falta que, per exemple, a Bronqui li acceptarien, però no a Sara. Ja. Ara s'asseurà precisament Sarasaba i entrarà, doncs mira, Bronqui. Irene Broncano. Queden 44 segons per arribar al final del segon període. El primer de la dorsal 14 de Laia Soler, que no anota. I va el segon Soler, ara sí. 2-3, 2-9. Ha notat Soler. El segon temps lliure, juga al atac femení Sant Adrià. És López per Deva. Deva, 12 segons. També la defensa, pressionant del Joventut de Badalona. Teixidor per López. López li queden 7 segons. López a 3. És escalat curt. No, el rebot se l'ha quedat Broncano. Queden 12. El triple de Deva. El rebot de Bronqui novament. Deva de 3 s'ha frenat, queden 15 segons. No, de fet 13 i no de possessió. Per tant, 4 segons de calatge. Buscant la penetració Deva. Li han tocat la pilota per darrere. Queden 5 segons de possessió, 8.8 segons de segon quart. Pilota que jugarem de fons. Traurà Marina Vallès. Vallès amb López. Falta en atac. No, falta en atac del dorsal 5. Irene Broncano. Irene Broncano, ¿qué ha hecho? ¿Lo ha mirado mal? Verás a ver, 23 a 29. Ara ja canvia la penya, s'asseu en Bomio i entra Dautovic. 8 segons, 4 dècimes de defensa, no cal ni pressionant el femení Sant Adrià. Passa ràpid a camp Poyato jugant amb González, la penetració, ho he defensat malament, però no anota ni això no val. 23 a 29, Àlex, anem al descans. Nosaltres ara necessitem relaxar-nos, també. Sí, que ens fa falta. 23-29. Tornem quan quedin 3 minuts i ens tornem a posar en ordre. Fins a... de què res? En 6 minuts tornem. El femení Sant Adrià, Pierre Emir, Sarasaba, Elena López, Talla Lamana i Nora Galvez. Doncs sí, va, som-hi. Guanyem 23 a 29. Comença la segona part del partit. Va, som-hi, noies! Som-hi! Molta sort, com sempre, al femení Sant Adrià, que això no ho hem dit al principi. Sarasaba buscant la penetració. Que bé, Sarasaba! Sí! Com un búfalo ha entrat a Cistella, 23-31. Guanyem de 8 amb Minata jugant per part de la penya. Ara, mira, aquí hem defensat molt malament. Passadís de la glòria per Poyato, que anota Gràcia, és una mala defensa. Molt mala defensa, s'ha trobat un passadís fins la cuina que ha aprofitat perfectament Poyato. Juga Elena López sobre la defensa de Sarasaba. Sara buscant la finta, no a l'interior, ve Pierre Emil se la juga ella, i quina jugada, ara? No és un d'aquells moviments, molt bon moviment de peus, no molt espectacular, però tremendament efectiu. Per cert, números de Pierre Emil, si els tens. Portarà 6 punts i 4 rebots, de moment. Minata ara mateix em porta 7 punts, 13 rebots. Una valoració de 17, és la jugadora més ben valorada del partit, amb diferència. En el duel individual està guanyant Minata, però el partit l'està guanyant el femení Sant Adrià. I amb què et quedes? Amb el duel de Minata o amb la victòria del femení, evidentment? Al final, qui guanyarà serà l'equip, no les individualitats, però el paper de Minata està sent brutal. Poyato sobre Minata, bona l'assistència per Dautovic, anota Dautovic. 27 a 33, la dorsal 11 del Joventut de Badalona. Juga el triple, la mana, el rebot, Pierre Emil, la de Martinica, entre la de Martinica i la de Mali. Finalment guanya la de Martinica perquè Keita no ha pogut evitar que la pilota sortís. Ara, per cert, s'asseurà Dautovic i entrarà Soler, entrarà Soler. Sí, Laia Soler. Laia Soler, per part del conjunt verd i negre. Elena López salint
fons. Ha de buscar Laia Alemana, però no la troba. Tampoc troba Pierre-Emile, ara sí Laia ha rebut en trampentes i rodolons, però ha rebut Laia Alemana, la penetració la treu fora pel triple de la López, que el finta la López buscant línia de fons per guanyar-se-la per aquí. No ha sigut bona l'entrada, el rebot de Minata. Minata juga ràpid per Soler, perdona. Soler amb Minata en funcions de base. Ara la penya no està tenint un bon atac. La dorsal número 9, González. Aquesta sí que és més normal. És falta de Pierre-Emile. Falta de Pierre-Emile. Tercera, sí. Falta de Pierre-Emile. A una zona de perill. I aquí se l'ha jugada molt Pierre-Emile perquè la penya té superioritat física en el joc interior. I se'n va a la banqueta Pierre-Emile amb 3 faltes personals. Entrarà Jenna Capel. Jenna Capel per enfrontar-se per el duel amb Keita. Ai, que bé, aquí el Soler s'ha fet joc. I anota el Soler, 29-33. No veu clara la defensa del femení Sant Adrià, Dani José, que ara obre els braços. Galve. Galve, assistència per Jenna! Molt bé, Jenna Capel. Bona cistella de Jenna Capel a l'interior. I per què dic bona? Perquè ha tingut el caràcter, perquè ha tingut la força, perquè ha tingut allò que moltes vegades li falta a la Jenna per anotar aquestes cistelles. Ara hem recuperat aquesta pilota amb el tap de la Mana. Llàstima, no ha pogut salvar aquesta pilota i és pilota de fons. I Laia Soler al terra, sembla que s'ha pogut fer mal, però s'aixeca i camina amb normalitat, per tant no sembla res greu. No, en absolut. Bé, ara fa estiraments per acabar de posar tot a lloc. Per cert, molt boniques les sabatilles blaves de Laia Soler. No sé, a mi les sabatilles m'agraden blanques o negres. A mi de colores chillones són... Mira, amb això... Bueno, les blanques també m'agraden, són sòbries, no? Minata jugant amb Curto. Bé, Minata, molt bo el moviment de Minata, i Minata nota una grossa cistella. I molt èvia la defensa del femení Sant Adrià sobre Minata en aquesta jugada. La Mana anima molt la banqueta de la penya. De fet, el que senten de força és la banqueta de la penya. Sara Saba a punt de perdre i l'ha perduda. Se l'ha botat al peu i ha fet fort demanat per Dani José, que té mala cara. 31-35, guanyem de 4 a 7 minuts 30 segons, però la pilota és per elles. Algunes xifres que expliquin el partit? Bueno, doncs de moment anem a veure les estadístiques de tir, que veiem el femení Sant Adrià ha tingut unes estadístiques baixetes en els darrers partits i encara les té, 36%, 16 de 44 en tirs de camp, 10 de 28 porta el Joventut. En tirs de 2 ja portem un 55%, 15 de 27, això està bé, no? Però en tirs de 3 ens hem quedat en un 5%. Només s'ha notat, si no recordo malament, deixa'm que ho acabi de comprovar, el femení Sant Adrià ha notat un triple de 17 intents. El més baix. Ho he de dir més baix perquè... No, perquè saps que, clar, això que els pavellons estiguin buits, doncs fa que això, que tot i que sigui l'Olímpic de Badalona, quan parlem, a mi també em passa, ens sentin fins i tot allà, a la pancarta de dalt, de nivell publicitari. A mi també em passa, Doncs això, per destacar, un triple de 17 intents porta el femení Sant Adrià en tot el partit. El joc exterior està sent una assignatura pendent pel femení Sant Adrià en els dos partits jugats tant contra el GIEC com contra l'Almeda i continua sent una assignatura pendent ara contra el Joventut de Badalona, que ha anotat per cert 4 de 9 en triples, un 44% que no està pas malament. Sí, però la notació per part de Sant Adrià sobretot és més alta que en els darrers partits. Sí. Tampoc era difícil, perquè notacions baixes, per tant, no era pas difícil que això es pogués revertir. Keita defensava per Jenna. Jenna faria bé de deixar-li distància i no ho fa. Keita per Poyato, ha creuat camp la penya. González assistit per Poyato, el triple de Dautovic, no anota el rebot, el lluita Keita i finalment aconsegueix que sigui novament pilota per la penya amb Poyato. Poyato sobre la defensa de Galve, Poyato a punt de... sobre Jenna Capel, és González a punt de recuperar el femení Sant Adrià perquè la passada no era bona, queda un segon, se la mengen. S'ha acabat la posició per part del Joventut de Badalona. Molt bona defensa del femení Sant Adrià. Jugant atac de Bermejo. Deva sobre Poyato, ui, això podien haver sigut dobles, no les xulades. Jenna Capel per López, la penetració del llançament de dos és fàcil, no la nota.
I és pilota de fons encara pel femení Sant Adrià. Els mals percentatges, de tir, que es torna a repartir un partit més. Sí, però estaria bé meter algun triple. Deva traient de fons, el llançament de 2-6 metres, no anota el rebot de Capell. Li han fet falta, Capell! No la xiula. Pilota de fons per la penya, però... Estan permissius a l'àrbitre, els àrbitres, en el lloc interior. I ara surt Núria Checa, substitueix a Helena López, que no està tenint un bon partit avui. Helena, com li va la valoració d'Helena? Que avui jo diria, pel que estem veient, no és una bona valoració. Discreta. Porta encara cap punt, ha agafat 2 rebots, una valoració de -2. Això en Helena López és tan estrany. Sí. A l'interior jugant Minata, la falta és clara de Deva Bermejo i a més és intel·ligent, ha impedit que pogués aixecar-se. Seran tirs lliures per la jugadora de Mali. Que està clar que ara mateix Minata Keita és molt superior a la pintura contra qualsevol de les jugadors del femení Sant Adrià, si treu un cap a totes. I aquesta porta enrere és una demostració bastant clara. Minata, hi va el tir lliure. El primer de Minata que no. 3-1, 3-5. I va el segon Minata. Va pel segon Keita. Tampoc la nota. El rebot de Txenna. Poderós el Txenna davant de Dautovic. Es queda fallat els 2 tirs lliures. Minata, gràcies Minata. El triple de Sara Sala. I ara t'has sentit molt tallat en aquest crit. Podries... Triple de Sala Sala, 31-38. Val. Juga el femení Sant Adrià Minat... Ai, no, perdona, el Club Joventut de Badalona, Minat al pal baix. Li ha pres aquesta pilota d'Eva! Que llesta és! Que llesta és Bermejo! I ara li ha tret, però és cam enrere! Per favor! Però què? Això és cam enrere! Diria que quan un passa... A veure, senyor àrbitre, quan passes a l'altra banda... Explicarem la jugada després, però a mi em sembla un camp enrere absolutament claríssim. Sara Saba, amb Deva Bermejo, 3-3-3-8, resten 5 minuts de tercer quart. Genna per Núria Checa, 8 segons de possessió, bona la penetració de Checa. Ara li han fet un tap. L'equip ha de tornar, està molt pensant en aquest camp enrere, que s'han equivocat de manera clara. A punt de perdre aquesta pilota a la penya, la lluita gent de Capell, Alfonsi, és fletxeta i la fletxeta diu que ha de ser nostra. La fletxeta diu que ha de ser nostra, doncs per la penya. Per la penya. I ara hi ha triple canvi. El femení Sant Adrià torna Helena López i entraran amb ella Mariona Teixidor i otra xica. I Deva Bermejo. S'han assegut gent de Capell, Sara Saba i Nora Galve. Què ha passat en la jugada del camp enrere? Deva Bermejo tenia la pilota. Minata Keita li ha tocat la pilota per darrere, llavors ha entrat en camp defensiu i ha tornat a entrar en camp ofensiu. Això, evidentment, és camp enrere, tota la vida. Ara la cistella fàcil de la penya, 35-38. O sigui, l'ha robat en camp atacant, la pilota ha acabat en camp defensiu i ha tornat a passar a camp atacant, per tant, camp enrere. No. I es prepararà per sortir Pierre Emil per part del femení Sant Adrià. A l'interior amb Mariona Teixidor, falta personal sobre Mariona i haurien de ser jugada de tirs lliures, però vaja. Veurem el que decideixen. No, evidentment no. És que crec que ha sigut a baix. Ara entra Pierre Emil substituint a Núria Checa. Jugarem amb Pierre Emil a l'interior i amb Mariona Teixidor fent de 4. No, amb Sara... Sí, que bona l'assistència per Pierre Emil, l'assistència de Marina Vallès, 3-5, 4-0, guanyem de 5. Juga el club, juga la penya. Fins a quan li arribarà la benzina a la penya? Perquè no fa tantes rotacions l'equip de verd i negre com l'equip lila. Ara podria haver sigut falta clara sobre Pierre Emil, no l'han xiulat d'Autovic. Deva, bona l'assistència! Dos assistències de Deva, eixamplem l'avantatge fins als 7 punts, 3-5, 4-2, resten 3 minuts 53 segons, 59 segons per arribar al descans. Per arribar al final del tercer quart. Doncs, Àlex, 3-5, 4-2, ara estem tranquils.
Hi ha una cosa que m'agradaria assenyalar. El Joventut porta una valoració acumulada de 43. La penya porta, el Joventut, això, el Sant Adrià porta una valoració de 30. Podries dir, està jugant molt millor el Joventut, està sent millor el Joventut. Bueno, deixa'm que et parli d'una doia que es diu Minata Keita, que en porta 23 de valoració. Ha agafat 17 rebots. La moza. Como quien no quiere la cosa. Si li treus a Minata Keita, el femení Sant Adrià està jugant molt millor. De fet, les valoracions del femení Sant Adrià són bastant més igualades entre totes les jugadores, destacant a Sara Saba, que em porta ja 12 punts, un 7 de valoració, i a Pierre-Emile, que ha agafat 4 rebots i 8 punts amb 9 de valoració. És això, el Joventut sembla que està ara mateix Minata tirant del carro, molt bé, està tirant molt bé del carro, Minata Keita. El femení Sant Adrià està més compenetrat com a equip i mantenir una mica més la forma, però ojo a les individualitats de Minata, perquè se está tirando el equipo a la espalda ella solita. I fica't la mascareta, que nos han metido bronca ja dos veces. Ah, 2 vegades? Sí. Jo pensava que només una, però vaja. En fi, és que sense mascareta se'n sent molt millor que no amb mascareta, sembla que estic en un zulo. Sí, se'n sent en plan testigo protegido, però és lo que hay. A més, després desinfectem els micros, no sé què... En fi. Minata... Era Pierre-Emile. Jugant en atac la penya, no m'ha aconseguit aquesta cistella. 3-5-4-2. Juga Curto. Curto a sobre falta personal de Deva Bermejo. I el femení estarà ja en bonus. Per tant, totes les faltes personals a partir d'ara seran de tirs lliures. El Joventut només ha fet una falta personal. I ara Minata Keita havia assegut a la banqueta durant aproximadament 30 segons i ja està, ja vuelve a salir. Ja torna a estar a pista. Minata Keita s'ha assegut en Bobilló. Però també ha tingut el temps mort, per descansar. Sí. Minata sobre la defensa de Pierre-Emile. Busquen novament a Minata. Bàsicament és bona part del joc ofensiu de la penya. Minata, 4 segons, el moviment no, 2 segons, el triple sobre la botzina. Triple de González sobre la botzina. 3-8-4-2. Ràpidament Deva ordena jugada. Molt bé Deva buscant la penetració. No la podrà trobar per Mariona. Mariona de 3, no, al finta. Juga amb Marina Vallès. Vallès trobarà Mariona, no, amb Pierre-Emile al pal alt. 10 segons, 8. López pel triple de Mariona Teixidor. Sí! Triple de Mariona Teixidor pel 3-8-4-5. La resposta de Teixi al triple d'Autovic. Juga Curto a punt de robar aquesta pilota Deva. És González sobre el bloc de Deva. González el 2x2 amb Minata. Passes de Minata. Claríssimes. L'àrbitre tenia per escollir. Podria pitar falta de Pierre-Emile, passes de Minata o fora de Minata perquè havia trepitjat línia de fons. Una de 3, 2 de 3 nos beneficiaven. La falta de Pierre-Emile no l'ha vista per enlloc. Deva amb López. Si hagués sigut el contrari, pues hagués sigut claríssima, però en aquest cas no existia. Marina Vallès a l'interior amb Pierre-Emile. Mira, Pierre-Emile al ganxo. Bé, Tània. Cistella de Tània Pierre-Emile. 38-47. Ara li ha guanyat el duel a Minata Keita. A punt de robar-la i a punt de quedar-nos-la. La defensa intensa. Deva Bermejo contra Minata Keita. I Keita que no logra evolucionar. Juga Curto. És González sobre Teixidor. González a l'exterior. Amb d'Autovic, 4 segons a la jugada de 3 d'Autovic, ara no, el rebot de Marina Vallès, un rebot que li permet sentir el contracop, Marina ha d'aturar-lo, Marina per Pierre-Emile, i quina cistella, 3-8-4-9, en un 3 i no res, guanyem d'11. Juga en atac la penya, González. Bé, defensat per Mariona Teixidor. Surt ràpid per Deva Bermejo. Bermejo per Marina Vallès. Vallès no trobarà a Bermejo, però tampoc la cistella, llàstima. El rebot de Keita es fa... No, per favor! Acaben de xiular falta antiesportiva de Marina Vallès en el rebot per Minata Keita. Nois, mira, ja està. És que se'ns ha anat de les mans molt clarament. Això no és falta antiesportiva, és una falta normal. Ja està, és una falta normal, però antiesportiva.
no ha aturat un contracop. Hi havia 4 jugadores del femení Sant Adrià després. Vaja. És que no l'he vist perquè estava mirant una cosa al mòbil. No ho entenc. No ho entenc. Però bueno. Per cert, s'ha assegut Marina Vallès i ha entrat Gemna Capell. Com pot ser que estigui tallant un contracop si hi ha 4 jugadores encara per darrere? És que no ho entenc, però vaja. Així ho han vist els àrbitres. 3-9, 4-9 perquè González anota el primer llançament lliure. Segon llançament lliure i, a més, possessió per l'equip vertinegre. I González. González, que anota el segon també, 4-0, 4-9. I serà possessió per el Joventut de Badalona, quan s'asseu Paula Curto i entra el dorsal 12, Poyato del Joventut de Badalona. S'asseu, entra Checa i s'asseu Deva Bermejo. Deva, que potser no tan espectacular com el dia d'Almeda, però va fent. No, crec que el femení Sant Adrià en aquesta temporada el que té és un equip que fa feina de formigueta. No té cap jugadora particularment destacada, però totes fan la seva feina i la fan molt bé. Ataca la penya, li queden 5 segons. Keita, bona l'assistència per Dautovic. El triple sobre la botzina novament. Ara la cantonada. El rebot se'l queda gent de Capell. Capell es precipita però aconsegueix connectar amb Helena López. López per Laia Lamana. Lamana diu que 2. Gent de Capell se'n va a jugar per alt amb Pierre Emil. Aquesta passada tallada de Keita que li queda un contracop tan fàcil. Que falla, Minata! Gràcies, Minata! Ara Minata es queda. És un 5 contra 4. L'hem d'aprofitar. Laia Lamana, assistència per gent de Capell i anota. Anota gent de Capell, 40-51, i per cert, molt mala actitud la Minata Keita. Sí, això de baixar caminant no fa cap gràcia. Que gràcies, I que no defensi més en sa vida, si vols. És una mala actitud. I ara falta de Gemna Capell, no, de Gemna. De Gemna, vols dir? De Gemna. I ojo perquè serà la quarta. Sí. Quarta falta personal de Gemna. Tota la raó. Que se'n va... No, se'n va Pierre Emil a la banqueta. I ara entra Teixi i se'n va Gemna. Ha entrat Lucía Moreno per... Aquest pot ser un problema per Sant Adrià. Gemna en té 4 faltes personals i Pierre Emil en porta 3. Això pot ser un problema si ens anem a un final ajustat contra un equip que ara mateix a l'interior ens està fent mal. 40-51. Va el primer llançament Soler, que la nota 4-1, 5-1. Queden 23 segons i 7 dècimes pel final del tercer quart. I va Soler. Soler anota el segon, 4-1, 4-2, 5-1. Laia Lamana coordinant la jugada. Laia sobre Lucía Moreno, 15 segons. Moreno per Teixidor. Teixidor amb Helena López. López buscant línia de fons, no troba el tir. Queden 5 segons. Teixi, 2 segons, el triple de Teixi. No. Ha anat un pèl curtet, el triple de Teixidor. Ens anem al darrer quart, guanyant el femení Sant Adrià de 9 punts. Àlex, 42 per la penya, 51 pel nostre equip. El nostre equip que ha de destacar sobretot la màxima anotació de Sara Saba amb 12 punts i de Pierre Emil amb 12 punts també. Tot i així hem de veure... Ojo, Minata Keita em porta 17 rebots. O sigui, tota la penya em porta 27 rebots. Entre tota la resta de l'equip no han agafat tants rebots com Minata Keita. Espectacular, els rebots de Minata Keita. El Joventut de Badalona, del femení Sant Adrià, em porta 24 en total, 5 de Pierre Emil i 5 de Gemna Capell, que està prou bé, que està prou bé. Hem de destacar, com deia, la valoració de Pierre Emil amb 12 punts, 5 rebots, 14 de valoració, la notació de Sara Saba, que em porta 12 punts, i de Mariona Teixidor, que em porta també 12 punts, amb un 4 de 4 en tirs de dors i 1 de 4 en tirs de 3, un dels 3 triples que ha votat el femení Sant Adrià. Ha millorat molt lleugerament la gràfica de tir de 3 del femení Sant Adrià, estava en un 5%, ha pujat a un 15, 3 de 19, amb els darrers 2 triples consecutius que han anotat Sara Saba i Marina Vallès, però encara queda molt per millorar. I, com dèiem, preocupant el nombre de faltes de les jugadores interiors. 3 Pierre Emil i 4 faltes Gemna Capell. Ara falta una jugadora del femení Sant Adrià en pista, que segurament serà Pierre Emil, perquè està vestida de curt i no sé molt bé què està fent.
Doncs sí, Pierre Emil està fent exercicis d'estiraments. Doncs sí, sortirà Pierre Emil. Pierre Emil, que porta 3 faltes. 3 faltes personals Pierre Emil, però és que el seu recanvi natural, que és gent, en porta 4, i l'altre recanvi natural, que seria... Qui seria l'altre recanvi natural de Pierre Emil? Gent de Capel. I l'altre, després de gent de Capel? Teixidor, Lucía Moreno. Juga Laia Alemany en atac. Va, som al darrer quart del partit. Juga Núria Checa per Teixidor amb la mana. També la defensa pressionant del Joventut de Badalona. La mana buscant la penetració és bona. I han fet una falta, Jo diria que no. Juga la penya en atac. Jo l'he vist, almenys. No l'ha protestat, és cert, no l'ha protestat la mana, Keita, el pal alt, jugant amb Dautovic. Dautovic, la defensa de la humana, intensa. Keita a punt de recuperar aquesta pilota de López entre Pierre Emil i la mana, no han pogut caçar-la. Torna a ser pilota de fons pel Joventut de Badalona. 4-2-5-1. S'ha mogut el marcador des de l'inici del darrer quart. Dautovic traurà de fons. Veurem perquè ara sí, Elena López li indica que hi ha una zona molla i que per tant s'ha de jugar a la pista. Així que estem amb el Mopatay, 42-51, ja s'acaba... Mopatay... Ja està, ja me callo. 42-51. Per cert, Àlex, no hem parlat encara. Quan juga el líder de la segona divisió del futbol espanyol, el futbol masculí espanyol? No tinc idea. S'acaba la votació, 42-51. No en tinc ni idea, en sèrio. Quan juga l'Espanyol? No ho sé. Perquè l'interessi, el Barça va guanyant 4-2. 5-2 s'ha guanyat ja el Barça i ha notat un gol Messi que no era de penal. Ui, quant de rancúnia. La mana! Ha fallat la mana i torna a ser pilota pel femení Santaria. Per cert, quants gols ha marcat l'Espanyol que no sigui de Raúl de Tomàs? Creo que ninguno. No. Volei va marcar un. Volei va marcar un gol contra... No, ja està. El titular és aquest, que Volei va marcar un gol. La mana. És una mica de conya entre culers i pericos. Oh! L'assistència per Pierre Emil, no ha pogut acabar en cistella. Era molt bona la jugada. Som a l'altra banda, s'ha jugat la penya. A punt de prendre... Oh, que bé la mana. Com li ha pres aquesta pilota d'Autovic. La mana creua camp. La mana busca Pierre Emil. L'assistència és bona. El revers no ho és tan. Llàstima. Hi ha la falta personal? De Pierre Emil? La quarta. No. L'àrbitre sembla que atura el joc perquè es veu que... S'ha fet mal. S'ha fet mal Pierre Emil? No. Sí, s'ha fet mal en un dit, està clar. L'està tenent el metge de la penya, si no m'erro, i li fa molt de mal al dit. Deu ser una capsulitis, la típica capsulitis, però que és molt fotuda, És molt fotuda en el moment que et passa. O sigui, veurem si pot tornar a pista, tant de bo que sí. Jo crec que és un cop sense més, però que en el moment fa molt de mal i veurem si pot tornar a jugar, Va, som-hi, que reprèn el partit. Tant de bo, que Pierre Emil pugui tornar a la pista. Sobretot perquè esportivament, Àlex, la necessitem molt. Sí, i molt. Veurem com planeja la defensa de Nil José sobre Minata Keita, perquè el gent de Capel, evidentment, hi posen moltes ganes, hi posen molt esforç, però encara, durant el partit d'avui encara li ha quedat una miqueta, li costa una miqueta aturar una jugadora com Keita. Pilota que toca el peu de gent de Capel i és pilota serà servei de fons per la penya. Veiem que a Tània somriu, per tant, serà poca cosa i segurament podrà tornar. Espero que pugui tornar. Falta personal sobre... Bueno, falta personal de tir de... Segona falta personal. Sembla que li ha donat a la ungla, que seria trencat la ungla, que és una de esas cosas que no son particularmente graves, pero no veas lo que jode. Sí, 4-3-5. Pupa. Bueno, això... Sabem el que s'ha de fer, s'ha de tallar les ungles, s'ha de venir amb les ungles talladetes. 4-3-5, 4-4-5, anoten els dos, Soler. No, li estan venant al dit. Però que tu has dit una capsulitis. Capsulitis, no? Sí, pot ser. La mana és falta, sobre Laia la mana, també et dic que aquesta m'ha semblat
M'ha semblat estricte, aquí, l'àrbitre. Molt estricte, la veritat. Però bé, el femení Sant Adrià va guanyant de 7 ara mateix contra el Joventut. Falten 8 minuts 12 segons i el rellotge corre al nostre favor de moment. López, a punt de perdre Teixidor, se l'ha quedada bé, 13 segons. Va, som-hi, tranquils, el triple d'Helena López! S'ha sortit de dins! El rebot l'ha lluitat Teixidor i és pilota per la penya. Uf! S'ha sortit de dins, Àlex. Hauria sigut molt important aquest triple de López. Sí, hauria sigut molt important, però continua la mala ratxa en triples. 3 de 20 en triples portem. Ha de millorar i molt el femení Sant Adrià en aquesta faceta del joc si vol competir contra molts equips que ens demanaran, ens exigiran més que el que ens ha exigit fins ara. Quan es prepara per sortir Sara Saba, el conjunt adrianenc i una altra jugadora que no identifico perquè encara porta la suadella. Juga Minata Keita, el triple de Keita. Sí, Minata fica triple ja, no? ¿Cómo ves el triple, Minata? No me jodas, Minata, eso no se hace. Si Minata fa triples ja, noi. 4-7-5. Guanyem de 4. La mana per Teixidor. El triple de Teixidor! No! El rebot se'l queda Minata. Corre la penya. Són moments difícils. Són moments de sobreviure. Juga el triple d'Autovic. El triple d'Autovic. No anota el rebot. Se'l queda Mariona Teixidor. Va, som-hi. Tranquil·la, la mana. Tranquil·la, Laia. Anem a jugar estàtic, va, som-hi, amb Txeka. Necessitem tranquil·litat, no passa res. El triple de Laia a la mana... No anota. Se surt de dins. Sí, però també estem abusant del triple. No cal jugar cada vegada un triple. Ara la falta personal també és justeta, aquesta també és justeta d'Helena López, que es queixa molt justeta, per mi, aquesta falta. Però vaja, jo de Dani José demanaria temps mort. Perquè ara la penya està en un bon moment i crec que el femení Sant Adrià necessita pausa. Pausa i jugar llarg. Ara entraran Sara Saba i Deva Bermejo, segon Núria Txeka i Laia Lamana. I realment faria bé el femení Sant Adrià d'intentar aturar aquesta sangria perquè guanyàvem de 9, ara guanyem de 3. Guanyàvem d'11. Guanyàvem d'11, guanyem de 3 i amb un tir lliure se'ns foquen a 2. I Pierre-Emil a la banqueta sembla que han terminat d'atendre-la. No té pinta que sigui res greu, però dubto que pugui tornar a jugar en aquest que queda de partit. Falla curto, el segon tir lliure, 4-8-5-1. Deva buscant la penetració, Deva. 48-53. Quan Deva engega la moto i encara cistella, i no l'atura ni el 155. El triple de Curto... Triple. També et dic una cosa, potser el crit de Curto cap a la banqueta del femení Sant Adrià sobra. Jo crec que ha cridat cap a la banqueta del Joventut i que estava davant de la banqueta del Sant Adrià. No, a mi m'ha semblat... A mi m'ha semblat d'aquelles coses que t'has de controlar. 5-5-3. Guanya el femení Sant Adrià de 2 després d'aquest triple de Curto. Àlex, han igualat molt les coses també en els números. S'han igualat molt les coses amb els números, tot i que continua destacant Minata Keita entre les estadístiques del Joventut amb un 26 de valoració. També hem de destacar els 12 punts que porta Laia Soler amb 11 de valoració i els 10 punts de Paula Curto, que amb aquest triple seran 13 punts de Paula Curto amb una valoració de 10. No em cansaré de repetir que necessitem millorar molt el tir de 3. Ens hem tornat a baixar, estem en un 13%, 3 de 22 en triples. És molt difícil. Això s'ha de tenir clar. En dins de 2 estem millor. 21 de 39, amb 53%. A punt de passar. 3 de 22 en triples també vol dir que de tant en tant has de començar a frenar. Si avui no entren, i has de buscar un altre recurs. Sí, naturalment. Quan tenim en pista ara mateix a Sara Saba, Genda Capella, Helena López, Deva Bermejo i otra chica. Deva Bermejo, Sara Saba, Teixidor, Deva Bermejo, Helena López, Genda Capella. Primera Teixidor. Juga Deva Bermejo sobre el bloc de Teixidor, el indirecte amb Saba. Saba ara juga el directe amb Genda Capella. Sara no troba el llançament, tampoc a Helena López. Ara sí, el triple d'Helena. No, el rebot de Sara Saba tampoc. Juga la penya que juga fins i tot per posar-se per davant i resten 6 minuts i 8 segons.
Curto. Amb Poyato. Poyato sobre el bloc de Minata. Poyato per Minata, al dintre fora. Juga Minata novament. La defensa Saba sobre Minata. La treuen fora per González. González amb Dautovic. De penetració de Dautovic, que no el rebot el lluitava Teixidor. Torna a ser pilota per la penya, però 14 segons? Ah, sí, perquè ha tocat en ella, cert. Ha tocat en ella, sí, ha tocat en ella, per tant torna a tenir la possessió sencera, sí. Sí. Anàvem a queixar-me, evidentment. Keita, tant atac de Minata, Keita. Claríssima de Minata, Keita. Falta claríssima de Minata, Keita en atac. Es queixa Minata. És la primera? Es la primera falta personal de Minata Keita, sí. Y yo no he visto la falta por ninguna parte, pero bueno, el árbitro cobra, o sea, yo no. Falta claríssima de Minata Keita. Indubtable, inqüestionable. Juga l'Eva per gent de Capel. Capel amb Teixidor. Teixidor bascula el femení Sant Adrià, ara movent bé la pilota també. Es un montón combinando. Perdona? Que esteu donant el partit en directe? No estarà grabando él. Ah, vale. Però com que està gravant tota l'estona em pensava que ho donava per algun lloc. No creo. Jo deia ell. És per saber, perquè tinc un amic que el vol veure, i clar, com que no ho pots veure per enlloc, perquè no el donen, per dir-li. Creo que es que no se puede grabar en directo. No se puede... Ah. Sí. Bueno, perquè si el donàveu per l'Insta o alguna cosa li diria, saps? Ah, vale. No, fins que no s'acaba el partit no es veu. Clar, és al final del partit, fins que no tanquen l'acte, no sé. Sí, hauria de veure's perquè... Estan fent l'acte. No tengo por preguntarlo de los triples. Està fent l'acte, no? Ai, la Sara 2
Anoyas, va, seguirem. ...56, 59. Vamos, vamos, Sara, vamos. Pilas. Fuerte. Es un tiro, rebote, vamos. Anoyas, va. Estamos aquí.
Vamos.